M'agrada que el nòvio de la meva filla sigui un noi espavilat, que treu bones notes. Volem crear una pàgina web que gestioni continguts per adults. Una pàgina porno! Voleu guanyar el pa amb la suor dels vostres genitals? He vist el vídeo. Seu, maco. L'has vist tot? Em va explicar que havia fet aquest vídeo. Sóc la seva mare. No, per què no m'ho va explicar a mi? Hi ha fotos, també! No. Sóc una persona oberta en tots els aspectes. Però és porno dur, amb totes les accions, per dir-ho d'alguna manera, típiques del gènere. Hi havia algun primer pla bastant millorable. Un pare no ha d'entrar mai en la sexualitat de la seva filla. Però si tu sempre dius que no t'escandalitzes per res. És que és veritat, passo de tot, ja em coneixes. On el vas veure? Per internet, naturalment. O ja heu fet el DVD i es ven a les gasolineres. El meu pare potser és un pagès i un fatxa, però el teu molt progre, molt pijo, molt sofisticat i se la pela davant de l'ordinador com un adolescent. Ei, Ets el pare, ets un home, no ho sé, jo tampoc ho veig tan estrany. és el que més m'agrada d'aquest pis. Sembla que siguis l'amo de la ciutat. Vigilant els pobres mortals des de dalt de la muntanya i total, que fot 4 carrers nous abans de les eleccions i ja s'imagina que li estarem agraïts tota la vida. Com no facis aquesta cara, home? Que no n'hi ha per tant.